Us hem de dir una cosa, va dir el pare. El vostre germà serà especial. Especial en quin sentit, vaig preguntar. Doncs serà diferent, molt afectuós, moltíssim, simpàtic, amable i tranquil. O sigui, que és una bona notícia, va dir la Chiara. És més que una bona notícia. El meu germà persegueix dinosaures és la història de Giacomo. És un nen de 5 anys que un dia els seus pares li diuen que tindrà un germanet i serà un germanet especial. És una història tendra, intimista, és molt divertida també i molt personal, que ens ajuda a entendre una mica més el que és la síndrome de Down. Giacomo Masciarol és l'autor del llibre, de fet és el seu primer llibre, i en ell explica la seva pròpia experiència amb el seu germà petit Giovanni. Fa 2 o 3 anys va fer un vídeo amb el seu germà que va tenir molt èxit a les xarxes socials, especialment a l'Itàlia, i és a partir d'aquí on va sorgir la idea d'escriure el llibre. És un llibre molt recomanable per totes les edats.